dia, el meu nom és Juanjo Benavent Escrivá, futur graduat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. El principal objectiu en el nostre àmbit esportiu és, com bé s'ha dit sempre, la pràctica de l'esport i la incentivació cap a aquest. Ara bé, com a cabut i professional en aquest àmbit, cal anar més enllà. Cal veure l'esport des d'una visió més educativa, saber per quin terreny s'està movent i, per què no, omplint el nostre camp de coneixement. L'esport és un fenomen social que durant anys està creixent, però cal créixer bé. La salut i l'esport van lligats i, per tant, cal tindre els millors professionals per satisfer les necessitats individuals. La prestació de serveis, les reformes òptimes en les instal·lacions esportives i l'agrupació i formació de nous col·lectius faran d'aquest àmbit molt més atractiu per a tota la població. Ara és el moment de la font, ara és el teu moment.